Què tal? Com esteu? Parlo avui de l'EcoBook Lab 2021, un taller organitzat per la gent de Pollen sobre biodiversitat i bibliodiversitat. Deia Jordi Paller, editor de Pollen, que el llibre més ecològic és el llibre que no es publica mai. Així començava la jornada una mica antillibres, però evidentment era una provocació només per pensar com podem reduir al mínim possible i compensar ecològicament l'impacte ambiental que tenen tots els llibres. A la sessió, al taller, va haver-hi diversos participants, editors, bibliotecaris, estudiants, fins i tot experts en ecologia. Al final, les conclusions tant per la banda negativa com per la banda positiva van ser similars. Sobre l'impacte negatiu del llibre, hi havia un consens en què tot llibre deixa una petjada ecològica, des de la producció fins a la distribució. Es va criticar l'accés de publicació de llibres en quantitats i fins i tot en tirada per cada edició, els llibres produïts amb materials que provenen de països llunyans, o com la Xina, o boscos no prou sostenibles, i sobretot els llibres infantils que incorporen músiques, cables, piles pel seu consum. D'altra banda, també hi ha un consens en l'impacte positiu que tenia el llibre. Els llibres, sobretot, si donen veu a expressions crítiques, ecologistes o amb sensibilitat social, poden compensar, entre cometes, el seu impacte contaminant amb un impacte positiu en l'àmbit cultural, educatiu, pedagògic o per la transformació social. El llibre, com dèiem gairebé tots, pot ser altaveu d'idees transformadores que canvien consciències. Això és la seva principal aportació.